El campus de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agrària de la Universitat de Lleida és el principal campus agroalimentari i forestal de Catalunya i un dels principals d'Espanya. Es va crear el 1972 amb els estudis d'Enginyeria Tècnica Agrícola. El seu creixement i ampliació ha estat constant i actualment s'hi desenvolupen estudis en recerca de qualitat contrastable en tots els àmbits agrícoles, producció vegetal, forestal i ramadera, ciència i tecnologia dels aliments i biotecnologia. En total, al voltant de 200 professors i investigadors imparteixen 16 titulacions a uns 1.600 estudiants. En l'àmbit de la producció vegetal s'imparteix el grau d'Enginyeria Agrària i Alimentària i el màster d'Enginyeria Agronòmica, habilitats per l'exercici de les professions d'enginyer tècnic agrícola i enginyer agrònom. S'ofereixen els estudis especialitzats: màster en gestió de sòls i aigües, màster en protecció integrada de cultius, màster en millora genètica vegetal amb l'Institut Agronòmic Mediterrani de Saragossa i màster de recerca en sistemes de producció agroalimentària especialment adreçat als doctorants. En l'àmbit de la producció forestal s'imparteix el grau en Enginyeria Forestal i la titulació d'Enginyeria de Forest que capaciten per l'exercici professional d'enginyer de forest. S'ofereixen estudis especialitzats de Màster Forestal Europeu, Màster en Planificació Integrada per al Desenvolupament Rural i la Gestió Ambiental, Màster en Recerca en Sistemes i Productes Forestals. En l'àmbit de la producció ramadera s'imparteix el grau en Ciència Animal. És una titulació pionera a Espanya. S'ofereixen els estudis especialitzats de Màster en Sanitat i Producció Porcina. En l'àmbit alimentari i de transformació dels productes agrícoles s'imparteix el grau en Ciència i Tecnologia dels Aliments i el màster en Gestió i Innovació en la Indústria Alimentària. Des del curs 2004-2005 s'imparteix el grau en Biotecnologia que capacita en la utilització de les modernes tècniques de biologia molecular en l'obtenció i transformació de productes d'interès agrícola i humà. El centre té una gran experiència en la gestió de programes d'intercanvi i promou la realització de pràctiques tutorades amb empreses mitjançant convenis universitat-empresa, la realització al llarg de la titulació d'estades en altres centres universitaris espanyols o europeus que enriqueixen notablement la formació de l'estudiant. El Departament de Producció Animal investiga en millora genètica i gestió del porcí, factors que afecten a la fertilitat i al manteniment de la gestació en vaquí de llet, sistemes ramaders sostenibles i producció ecològica i fauna silvestre. El Departament d'Hortofructicultura, Botànica i Jardineria investiga en producció fructícola, vitícola, hortícola i ornamental, tècniques sostenibles de producció, tecnologia de la postcollita de la fruita, disseny i gestió d'espais verds, fisiologia de cultius, cultiu in vitro, biologia i control de males herbes, prospecció, avaluació, conservació i gestió de recursos fitogenètics, tipificació i cartografia de la vegetació. El Departament de Tecnologia dels Aliments investiga en antioxidants, biocatalitzadors, fúngics d'interès industrial, desenvolupament d'ingredients funcionals, enginyeria i enzimologia d'aliments, micotoxines en aliments i pinsos, noves tecnologies de processaments d'aliments, patologia, qualitat i tecnologia de postcollita de fruita i qualitat nutricional dels aliments. El Departament de Medi Ambient i Ciències del Sòl investiga en gestió sostenible de sòls i aigües en sistemes agraris i forestals, ordenació del territori, agrometeorologia, necessitats hídriques dels cultius, fertilització i aplicacions de l'energia solar.
El Departament de Química investiga en l'obtenció i identificació de productes naturals d'interès agroalimentari, estudi de polímers conductors, dinàmica dels metalls pesants en sistemes naturals, insecticides bioracionals, biorefineries, nutrició i qualitat dels vegetals, mètodes pel control de qualitat en el camp agroalimentari, fisiologia i bioquímica de la postcollita de fruits i en la millora de cereals d'hivern assistida per marcadors moleculars. El Departament de Producció Vegetal i Ciència Forestal investiga en agronomia i qualitat de cultius extensius, control integrat de plagues, millora genètica de cultius, interaccions planta-microorganisme-vector, biotecnologia vegetal aplicada i silvicultura. El Departament de Matemàtica en el campus d'ETSEA investiga en estadística aplicada, models de decisió, computació i simulació i biocomputació aplicada a la dinàmica d'ecosistemes. El Departament d'Enginyeria Agroforestal investiga en agricultura de precisió, agròtica i agrotecnologia, noves tecnologies per fer tractaments fitosanitaris, millora de les xarxes i instal·lacions de reg i en la planificació del paisatge, gestió forestal i conservació de la biodiversitat. El Departament d'Administració d'Empreses i Gestió Econòmica dels Recursos Naturals en el campus ETSEA investiga en el desenvolupament rural sostenible, economia de l'aigua i adopció d'innovacions agràries. En el campus de l'ETSEA estan ubicats varis serveis científico-tècnics que tenen com a finalitat posar a disposició de la societat una sèrie de serveis i equipaments singulars. Micromorfologia i anàlisi d'imatge. Servei de malherbologia i botànica forestal. Diversos serveis d'anàlisi química, microbiològica i sensorial de productes agrícoles i aliments. Assaig en planta pilot de processament d'aliments. Laboratori de genòmica vegetal. Servei de liofilització i laboratori nutrició animal. Sistema d'informació geogràfica i teledetecció. Biblioteca i documentació. Tots els serveis i recursos al teu abast durant 24 hores els 365 dies de l'any. Serveis d'administració. Serveis d'informàtica que disposen de 4 aules informàtiques i una sala d'usuaris amb un ampli horari. Consell de l'Estudiantat que representa els estudiants als òrgans de govern de l'escola. Copisteria, cafeteria i menjador. Lleidako Euskal Jaia, festa de germanor entre Lleida i Euskal Herria. Festa de l'ETSEA, coneguda com la Festa de l'Agrònom de Ferro, celebrada en motiu de Sant Isidre. Altres festes tradicionals com la Carbonera i la Matança del Porc. En el campus s'ubiquen altres institucions que realitzen activitats de recerca i desenvolupament i que mantenen un lligam estret amb l'ETSEA. El Centre IRTA de Lleida, que treballa en cultius extensius, genètica i millora animal, protecció de conreus, ús eficient de l'aigua i postcollita, així com l'Estació Experimental de Lleida. Serveis dependents del DARP de la Generalitat de Catalunya com són el Servei de Protecció dels Vegetals, l'Estació de Mecanització, la Secció d'Avaluació de Recursos Agraris i la Unitat de Malherbologia. L'ETSEA aposta per una docència de màxima qualitat, adaptada a l'espai europeu, impartida per professors i investigadors de reconeguda vàlua nacional o internacional.
El baix ràtio alumnes-professor i la disponibilitat de laboratoris i seminaris adaptats a les noves tecnologies permeten realitzar classes teòriques i pràctiques amb grups reduïts i fer una avaluació continuada de l'ensenyament-aprenentatge. Aquesta orientació pedagògica permetrà que l'ETSEA continuï liderant la formació i vàlua dels professionals que surten del nostre centre i que la societat reconegui en l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agrària de Lleida un referent agroalimentari.